Calipso, sé la meua veu. Dime algo, tú, estimada. Estrades tú. Eres tú que estrades. Sé que me lo has dicho. Sé que están así. Dime, estimada, ¿quién son ellos? ¿Quién son aquestes? Capitanejaran aquest vaixell.
Navegarás per rutes que et faran bon mariner. Perseguiràs amb paciència a tots els forasters i amb cura aniràs. Doncs la mà d'una metge valenta. Sigues gran, fes-te respectat, que ningú jugui al teu costat. Bones o ruïnes, algunes decisions prendràs, però has de saber que això és ser un gran comandant. Sant fallera partes i deixera de mariners ets. Ben bé sabies que el teu rumb era aquest. Sol que els vents, sigues l'amo del teu naviu, que cap bruixo la controle el teu destí. Perquè eres tu qui porta el comandament. Perquè del diari infantil jo proclame com a president a Manu Arenós i Berenguer. Dues persones de confiança que faran que tu comptes els teus plans, els teus viatges i les recerques que fareu. Per això, per a que quieran saviesa i honradesa, crida les delegades d'infantil, senyores Marga, Gil i Ferrer, perdó, Marga, Agulles i Martí, i Sisca, Gil i Ferrer. A mi, al mateix temps de la nit, ple de criatures marines i vells paisatges. Un problema que té és la soledat, que et tornarà boig com jo si no saps en què anar. La teua tripulació farà que et sentes orgullós, com sempre protegiran el teu nom. Guadalupe Padín Segarra, Hugo Lucas Bertomeu i Iker Sauquillo i Linares. Iris Fernández Martí i Raúl Villalba Delgado. Thank you.
Noa Castillo Pérez y Unai Moya Bolucer. Rosa Moreno Mezquida y Bruno Arenós y Berenguer. María Villalba Delgado y Roberto Martí Delgado. Martina Jimena Estévez y Lucas Rives Ferrando. Isabela Sole López y Manuel Cabrera Morcillo. Alma Contrí Ortiz, Noelia Abril Perona y Miguel Cabrera Morcillo. Naira Sendra Gómez y Roque Lobo Rivers. Isaac Saucillo Linares y Nayara Papio González. María Lobo Rives, Cristina Luján Rives y Luis Sendra Gómez. La nueva tripulación de aquest corsari mariner, la comisión infantil de la Falla Diana. Batalles i batalles s'han lliurat per defensar ideals, ciutats i sentiments, per defendre com tu la melodia del teu instrument. Els pirates desenvenen les armes per protegir el que és seu. Ell ha de fer, a capa i espasa, la seva realitat. Des de les falles fins als cristians, sense oblidar quin és el seu lloc, la seva obligació. De les teues arrels ha eixit el que tu ets, una xiqueta exigent, eloqüent, de les que es fa de poder. Com una partitura, meneges el teu pas, la teua marxa. Com una gran capitana, eres tu de la que el meu cor mana. Perquè vull que continues seguint la regina de la mar,
aquella que navega pels corrents dels oceans. La que amb valentia s'enfronta a qualsevol tempesta i camina, sempre amb coratge, sense oblidar la seva alegria. Perquè de la teua timidesa faig un món de sal, sol i aigua, perquè és la que maneja el temps al teu gust i fa de la seva travessia el viatge més dolç, lleuger i marí de la història de la pirateria. Perquè vull que sigues tu, de la falla Diana, la seva fallera major infantil, Gisela, Pellicer i Ramis. Seguís el seu rumb. Ja tenim a la nostra capitana, a la nostra fallera major infantil. Ben complet aquest nadiu, però falta un detall. Deixos que són importants. Abans de ser capità, jo vaig ser com ells, un grumet de tercera, un encarregat de la neteja. A poc vaig voler ascendir, vaig voler el timó conduir. Fins que m'aclamaren, capità, d'aquells vaixell gegant. Abans de la nostra arribada, altres ja han treballat. D'ells es conten històries, llegendes de la mar. S'enfrontaren a bèsties marines i arrasaren viles, però sempre guardaran el seu record els fets que avui s'acomiaden de tot cor. Inés Papio Escobar i Javier Cervera i Buigues, fallera major infantil i president infantil de la falla Diana de l'exercici 2014-2015. Doncs Gisela és proclamada oficialment com a fallera major infantil de Diana. I ara és moment d'acomiadar el passat, de dir adeu a les experiències ja passades. Inés, teu és el torn de la paraula. Fallera major de Dèlia, president de la Junta Local Fallera. Autoritats, públic en general, bon dia. Avui és un dia d'acomiadaments de records que han passat tan ràpid que de vegades pensava que era un somni. Un somni que ha sigut realitat gràcies a Hambra i a Esther, que van pensar a mi i que al costat de Javier hem portat a terme. Gràcies als meus abuelos per estar tot aquest any al meu costat. Iaia, ho hem passat de meravella juntes. T'estime. L'any 2015 formarà de la meva memòria.
Un any ple d'alegria, festes i l'amistat que han format els presidents i feien majors dels altres districtes que esperen que perdurem. Com oblidar les rialles i els balls que feien en totes les presentacions. Gisela i Manu, gaudiu al màxim de tot el sanitari. I vos pensàveu que m'havia oblidat de vosaltres? La meva comissió, amb vosaltres, he passat el millor de tot. Les carrosses, les cucanyes i la planta i els passacarrers votant i ballant. Sou els millors. No em queda res més a dir. Visca Dèlia, visca les falles i visca la falla de l'Ona. Dignes representants heu sigut i per això vos acomiadem com a tal. Heu fet la vostra millor lluita. Podeu estar contents i orgullosos. Gràcies. Escolteu, pareu atenció. Heu sentit-la? Eixa melodia harmoniosa se te clava al cap i et deixa hipnotitzat. Són cants de sirena, veus que llancen els homes a l'infinit de la mar. Ara és moment de deixar que les paraules arriben al teu cor i exalten i glorifiquen el teu regne. És el torn de la teua exaltació. Gracias.
com. Per a molts pot ser siga una sorpresa el que jo estiga ací dalt. Però per a molts altres, de segur que no. Efectivament, torne a estar ací de nou. I dic de nou per la senzilla raó de que anys darrere ja vaig tindre l'oportunitat de repetir aquesta experiència. Una experiència que poca gent del món faller pot tindre, ja que vaig tindre la sort de ser el mantenidor de la nostra mare, i ara el teu. I és per aquest motiu que tu, Gisela, la meva germana, no anaves a ser menys. Parlar de tu, i directament a tu, és molt difícil. Podria dir mil paraules, o 100 versos, però sempre em quedaria curt. I és per aquest motiu que em sorgeixen certs dubtes, com què dir o fer per transmetre el que tu eres, o quines frases serien les millors per expressar els meus sentiments. Així que, en primer lloc, demanaré disculpes per si comet alguna errada, i en segon, vaig intentar fer-ho el millor que puc, perquè aquesta exaltació quede en el teu record per sempre. Sense esplaiar-me molt, voldria fer-te un xicotet recorregut en el que portes d'anys. Pensa en el dia que vaig ser president. Tu, la més contenta de tots, de veure que el teu germà era el màxim càrrec per aquest exercici. I és a partir d'ací quan venien les teves preguntes. Tete, vaig a ser jo la falleta major infantil? Evidentment, la resposta era que no. Motiu d'aquest, perquè feies la comunió. Però tu, tots els dies amb la mateixa pregunta, tant a mi com als pares, fins que vas arribar al punt d'enfadar-te amb mi. Per arribar el dia de la treta, i jo, Ravell i Van de Mà, no vaig pegar la tradicional volteta, perquè tots ja sabien qui era la fallera major infantil. Així que finalment, i sense fer-ho molt llarg, vaig anar directe a tu. Trobes que no siguis aquest any la meva acompanyant per als nostres xiquets? Pues sí, serà sí. Aquest era, i és, el teu any. L'any on començava a complir-se un xicot de somni per a moltes xiquetes, i en especial per a tu. Jo llorant com ningú, i la teua careta sense saber com expressar el que senties en aquells moments. Amb els ullets rodats d'aigua, i amb un somriure d'orella a orella, una imatge difícil d'esborrar. Més tard, vora el setembre, començaven les presentacions de totes les teves companyes dels altres districtes, i tu tornaves a la càrrega amb una altra pregunta. Tete, vas a fer-me tu l'exaltació? I una vegada més, la resposta tornava a ser que no. Des del primer moment, que no vaig dubtar ni un instant, al igual que tu, de qui anava a ser el teu mantenidor. Simplement, tenia que ser jo, el teu germà, qui dura a terme aquesta tasca, perquè pense que no hi ha persona tan unida a tu com jo. I tants anys de diferència són suficients per conèixer tot el que tu eres. Eres una xiqueta riallera, alegre, divertida, tímida sobretot, plorona com la que més, i roïm com un timoniet, encara que la gent diga que no. Però per damunt de tot eres festera. Has demostrat que des del dia que vas néixer t'agrada la festa, tant siga anar de fallera com eixir en els morts cristians. I ara, mira on et trobes. En el més alt, per a una xiqueta fallera. Està clar que per dins de tu corre la sang de la família festera que som, vinculats al món de les falles a anys. I tot això ho he pogut comprovar durant tota la teva vida, però especialment en aquest exercici, el qual no em vaig equivocar amb la meva elecció. I no només per ser la meva germana, sinó perquè ho has demostrat en cada acte, passant per el dia del faller amb un bon porte i un bon somriure, o per el dia de carrosses, gaudint com la que més, tirant confetis serpentines fins l'últim minut. Ara només ens queda el millor de tot, els dies de falles, on sé de primera mà que vas a deixar el llistó ben alt i que t'ho vas a passar igual de bé com ho has fet fins a dia d'avui. Espero que amb aquestes paraules
haig pogut transmetre una xicoteta part del que sents en aquest moment per tu. Simplement, gaudeix de cada minut, perquè és l'únic. Gisela, no tinc més per dir. Per fi ha arribat aquest dia. Un dia que esperaves amb moltes ganes. Ja que avui, i davant de tots els presents, ha sigut proclamada Fallera Major Infantil 2016 de la Falla Diana, la falla que t'ha vist créixer. I és per això que m'acomiada de tu cridant ben fort. Gisela, Pellicer i Ramis, la meua i la nostra Fallera Major Infantil. Ja sent la teua calor, Calipso. Ja hi puc notar que hi vaig. A poc vaig alliberant-me d'aquest pesar. Però abans, vull que escoltar, des del fons de la mar, aquestes paraules que agrairan de tot cor el que avui estiguen així. Manu, si els cartons de la mar deixant missatges, el teu, ben segur, estarà sempre pel record. Fallera Major Infantil de Denia, president de Junta Local Fallera. Fallers i fallers, estimat públic, molt bon dia. Estic molt content de dir-me a tots vostès des de Cidal, com a president infantil de la meva estimada falla, la que m'ha vist créixer i disfrutar de molt bons moments. I és per això que avui no hi ha xiquet més feliç que jo, perquè és per a mi un orgull ser el capdavanter d'aquesta gran comissió. Junts a la meva companya i amiga Gisela, eres la millor fallera major que haguera pogut tindre. Formem junts a la nostra comissió un equip de primera. Moltes gràcies per compartir este any amb mi. Les dues persones que comparteixen càrrec amb nosaltres, Cristian i Mireia, sempre esteu al nostre costat. Sou uns companys grans superguais. A tota la comissió de la Falla Diana, tan gran com infantil, mai podré agrair-vos tot el que esteu fent per nosaltres. Som una comissió d'ells que està a tot i a totes. Seguiu així i prepareu-se que les falles ja estan allà. I amb elles, aquests companys de travessures i aventures que tinc en guany, els presidents i falleres majors del 2016, que encara que no fem una bona, som una gran pinya. No puc oblidar-me de les dues persones que han fet possible que avui estic així dirigint-me a tots vostès, papa, mamà i Bruno. Gràcies i mil gràcies per haver fet possible el que està sent un gran any per a mi. Tia Mare Francisca, què et pensaves? Que no me'n recordava de tu? Gràcies per estar sempre al meu costat. A totes aquestes persones que sempre estan ahí ajudant d'una forma o d'una altra, sou el motor de les falles. Gràcies per tota la faena. Per acabar, gràcies a tots vostès. A la seva assistència. I anem a seguir gaudint d'aquest acte. Bon dia i visca la Falla Diana! Fallera Major Infantil de Denia, president de la Junta Local Fallera, autoritats, fallers i falleres, públic en general, bona vesprada. Avui em dirigisc a vostès com a fallera major infantil de la meva falla. Falla en la que estic des que vaig néixer. Els que em coneixen saben que va costar molt el veure'm vestida de fallera, ja que a mi el que m'agradava era anar amb blusó. A poc a poc, com podem veure tots, ha anat agradant-me i molt i portar aquesta indumentària, fins al punt de preguntar-me si algú pensaria en mi per a ser fallera major. I no podia ser un altre que el meu germà, encara que tant ell com els meus pares em van enganyar, i molt, dient-me que no era jo l'elegida, que els dos, i damunt comunió, era massa. Doncs així, i tot el que em van fer patir,
No tinc més que donar-li les gràcies al meu germà, perquè aquest any tan especial que estic vivint i que mai oblidaré me l'has regalat tu, Tete. Un any en què compartim moltes coses i emocions. T'estime molt, Tete. Els meus pares, pobres, ahir van una cosa darrere d'una altra. Sé que vos va costar acceptar tindre aquest doblete, però ja sabíeu el que era i també esteu passant-ho bé, així que no cal remugar tant. Però vos vull donar les gràcies per l'esforç que esteu fent i dir-vos que vos vull moltíssim. Manu, no és que tinguérem molta relació, però feren lliga de seguida. I la veritat és que estic molt contenta de tindre'l com a president. Eres molt amable i atent, no discutim mai. Sempre que ens veiem ho passem molt bé. I als dos ens agraden molt els coets. Així que falles que es prepara del barri, perquè anem a fer molt de soroll. Als teus pares, gràcies per deixar a Manu viure aquí aquest any amb mi. No m'oblide de tu, Mireia. Tu i jo sempre ens hem portat bé. Crec que ens semblem un poc. Vergonyoses, tímides, calladetes. Fem bona parella i amb un somriure ho apanyem tot. Un beset molt fort i gràcies per estar al meu costat i guiar-me quan saps que estic feta un flam pels nervis. Gràcies a Marga i Sisca per la paciència tan gran que teniu en tota la xicalla i per estar sempre pendents de nosaltres, de la comissió infantil, del futur de la falla que són tots els xiquets i xiquetes que estan ací dalt. A tots els meus companys, presidents i falleres majors de les altres falles que esteu per ahí dalt. Dir-vos que en aquests 8 mesos que fa que ens coneixem hem fet una bona amistat i sempre que ens veiem ho passem molt bé, al igual que totes les mares, que mira que els agrada la festa. Un beset a tots! A Javier i Inés, avui acomiadeu el vostre any, que de segur ha sigut molt especial. Juntament amb jo, agafem el vostre relleu i farem tot el possible per portar amb orgull el nom de la falla Diana, al igual que heu fet vosaltres. Vull que acabar donant les gràcies a la meva família i amics. Cadascuna porta el seu graner perquè aquest any sigui el més especial possible. Sols queda donar-li les gràcies a tots per la seva assistència. Visca Denya, visca les falles i visca la falla Diana! Calipso, ja estic preparat per alliberar-me d'aquest cos i deixar aquest vaixell en les mans d'aquells que són els comandants. Estic preparat per disfrutar de la llibertat, aquella que la vostra presència em brinda a mi. Demostreu per allà on aneu que la meva llegenda està viva en les vostres rastres, que sereu pirates amb valentia i coratge, que lluitareu per defensar el que sou, sense oblidar d'on veniu. Recordeu que ser mariner és conèixer el vent, els cels i la garbinada, el llevant i el sol de ponent. No sé si arribareu a bon port, no sé si cap dia les veles baixaran i en compte de portar el color negre, portaran el blanc com a símptoma de que els pirates som navius a la deriva, que ens manegem entre marea i marea, balancejats pel vent, buscant una tripulació, el seu lloc d'amarratge i la seua terra per poder descansar i disfrutar de què és la pirateria. Perquè ser pirata no és cap desgravi, és un sentiment que es porta tota la vida. Ser pirata és ser pirata. Quan aneu al port i vislumbreu, allà a l'horitzó de l'oceà, una obra en forma de pirata, no m'acomadeu com si anara alta mar, sinó que entre bocadors blancs em desitgeu bon temps per salpar content. Perquè per allà on vaig jo diré, la vida pirata és la vida millor, i si no soc pirata, seré molt millor.